Francisco, no m'agrada aquesta botella que hi ha prima, no és aquesta botella que hi ha aquí, certa? No, no, botella certa, que d'aquí. Jo, no, així, sí, aquí. Aquesta, aquí està sencera? Sí, en dono, porta-la. És ara de vida. La banyera està sota de casa teu, eh? No, eh? ¿Sabes? Cuando haces con concentración pasa nada. Este es. Decenes i decenes d'anys aquí la gent de Caldes venia a llançar les coses al pou del glaç. I ara aquesta colla de voluntaris fent tanta feina vinculats al Club Excursionista de Caldes netejant un patrimoni important. Hi ha un amic oblidat. Pep. Pep. Adéu, Pep. Aquí hi ha cascos. Hi ha cascos aquí. Hi ha cascos? Per què no us poseu un casco els dos que esteu just aquí sota? Sí, perquè, escolta, jo... No. No us carregueu tants, no? Ara que estic filmant, digue'm una cosa, de quina època és aquest pou? Jo el tinc documentat el 1737. I fins quan va anar? Bueno, jo estic sobre a finals del 1800, quasi bé el 1900. El gel era un bé escàs i s'havia de preservar. Bàsicament aquí o l'utilitzava la gent que tenia poder adquisitiu o a la farmàcia. Sí, de fet, o l'apotecari. Un element de luxe. Sí, sí.